anem a continuar visitant i descobrint més tresors. I ara viatgem de seguida cap al Borall, una terra que té horta, que té platja i que té, sobretot, molt bona gastronomia. Com estem, alcalde? Molt bé, així estem disfrutant de Fitur. Ja saps que hem vingut a presentar la nova marca turística del Borall i estem encantats d'estar així i ja saps que l'anem a presentar en un momentet. Bueno, això ho dius tu, si mos pots explicar un poquet la marca turística, perquè estem ara en directe. Clar, al Borall Turisme, hem fet un disseny que ve acompanyat, com si diguem, de quatre oles, que és el que forma la marca Turisme. Hem ficat cultura, no? per tots els monuments que tenim en el poble, el Pont del Moro, el Xalet, la Casa del Conde de Zanoguera, i després hem ficat mar, la platja, no? Les dues platges tan importants i tan bones que tenim. De fet, esta nit anem al Palau de Cristal a rebre les quatre cus de qualitat que ens ha donat l'ICTE, i després tindrem horta, que l'horta és patrimoni de la humanitat, no? I al Borall té el gust de tindre un gran territori, tot és horta, menys el Port Pipol, tot és horta. I després tenim el tema que no podem deixar de citar, no? Que és la horxata. Aquestes quatre banderes fan l'escut en la nova marca del Borall, i no cal que diga i repetisca, que sí que ho diré i sí que repetiré, que el Borall és la cuna de l'horxata, el bressol de l'horxata. Sí, si vols, anem a endinsar-se, si li pareix, per aquestes quatre barres, en primer lloc, la ruta per l'horta, perquè el Borall té una horta que es pot passejar per ahí i que està molt ben conservada. Clar, dins del plan estratègic i el plan d'organització, diríem, del turisme, hem fet fa uns dies la presentació de les 6 rutes del Borall per l'horta. En aquestes rutes podem visitar la pròpia horta, podem anar fins a la platja, podem visitar unes 3 ermites que tenim en l'horta de Sant Cristòfol, tenim l'ermita d'Espeixets, que l'ermita d'Espeixets és coneguda, no? I d'ahir, doncs, arrenquem un poquet la història del Borall, no? Però cada una de les rutes ens du a un lloc emblemàtic, el barranc del Carreixet, no podem deixar de citar, perquè està constituït, o té dins d'ell, una flora i una fauna espectacular. I si parlem del Borall, com bé has dit, hem de parlar de l'horxata, perquè no se pot entendre aquest municipi sense aquest fruit, perquè sense aquest nutrient que és molt important en la localitat. Clar, i nosaltres insistim en l'horxata com un producte sostenible i, a més, un producte de proximitat, perquè l'horxata, tant avui com abans, se fa de manera artesanal. Llavors, presumim d'un producte artesanal i de proximitat. En el moment de l'horxata de sempre cada horxater fa la seva horxata i la dona als seus clients de manera directa. És un producte artesanal i sostenible. Moltíssimes gràcies, alcalde. Esperem que la promoció del Borall així en Fitur siga tot un èxit. Molt bé, esperem que tot el món estigui en la presentació i poder transmetre la il·lusió i l'enamorament que tenim del Borall per a transmetre que tots els que puguen i els que facin un esforç en vindre al Borall i visitar les quatre coses, cultura, el mar, l'horta i l'horxata. Clar que sí. Nosaltres, amics i amigues, ara sí, anem a descobrir més tresors en altres localitats.